La meva mama, el meu papà, Su papá, su mamá, el papá, la predina, la meva germana, mi mamá, mi papá, mi abuela, mi abuelo, la meva germana, la meva mami, el meu papi, la meva família, els meus dos germans, papà i la mama, a tota la família, la meva tia, el meu predí, la meva predina, el meu papà, la meva mamà, la Paula i la Marina, mi mamá, mi papá, meu mare, mi perro, a mi hermana, mis mascotas, mi padre, mi madre, mi padre, el papà, el Pep, mi abuela, els amics, els meus papis, la meva mama, la meva germana, la meva predina, la meva tita, mamà, papà, a mis hermanos, a meu mare, a mon pare, la meva família, predina, el meu predí, la mamà, el papà, y a mis 2 hermanas. la mamà, la meva mare, mon pare, el predí, la meva mama. no puc. No poden ser 2. És que jo estim per igual a totes aquelles persones. Creo que mi mamá. O tens la mi mare. El papà i la mama. La meva germana. La mamà. La meva mare? No ho sé. És que no sé si el papà o la mama. Totes o ningú. Li compraria Una casa nova, un esport. i una Pandora. Unes arcades. Un mòbil, Una càmera. Un rellotge que ella vol. Bolles per poder sabre. Li compraria roba perquè li encanta la roba. Un pintalàbios. A mon pare li agrada llegir. No ho sé. Una casa. Perfumes. Un collar. un cotxe, Con una cruz. Li regalaria Una nevera. anar a un viatge a París. Un arnès. Li compraria un viatge a Madrid. Robes, sabates. Li compraria un iPhone. Le compraría un bolso. un anillo de piedras, Logo. Ala. Un coche nuevo. Un trabajo para que trabajara. que me gustaría estar muchísimo tiempo con ella. Li faria una nota. Estaria trist. Posaria que l'estiméssim molt i que sempre l'estimaré. Estaria amb ella tots els temps. Le regalaría todo mi corazón. Estaría muy triste. Cuando sean las campanadas todo el rato estaría con ella. Muchas veces. Ir a estos pueblos donde está lleno de nieve para pasar Navidad ahí. Donar-los una abraçada. Y le diría que l'estim molt. Papá t'estima. Y le diría que le quiero mucho. Disfrutaría con mi madre toda la Navidad entera y no gastaría ni un solo segundo. Deixaria d'anar a escola i passaria tot l'any amb ella. Le faría una abrazada. Un beso y un abrazo. Que la quiero mucho. La abrazaría y le diría que la quiero mucho. Pasaria més temps con ell. Els hi donaria molt d'abraços. Te quiero mucho, mamá. Aprofitaria tot el temps amb ella. Un dia en família. Aina, t'estim. T'estimo, Pep? Talla. Li donaria un abraço, li donaria un besit. Aquest moment que has estat a la meva vida ha estat el millor moment. Adéu, papà. He viscut molts anys amb tu. Gràcies per estar jo i per estimar-me tant.